Avui visitem la Diputació de València, una institució valenciana que va veure un canvi en les eleccions de 2015. Avui fem balanç de 4 anys de govern amb l'actual president de la Diputació de València, el socialista Toni Gaspar. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Diputació de València. Gràcies a tots per la vostra lluita. Gràcies a totes pel vostre treball. Gràcies a totes pel vostre inconformisme. Avui encetem una nova edició de Converses amb i ho fem en un espai emblemàtic de la Diputació de València. Fem balanç de 4 anys de govern amb l'actual president de Diputació, Toni Gaspar. Benvingut, Toni. Benvingut, estem a la casa, sí. Benvinguts tots a la casa de la província. La primera pregunta és quasi obligatòria. Des de l'inici, portes des del mes de juny, com portes aquests primers mesos a la Diputació de València? Des del mes de juliol. Pues bueno, no és aterrar en un lloc que desconeixes, és un lloc que conec, durant la legislatura he pogut ser vicepresident i portar l'àrea d'Hisenda. És de juliol presidència, però ja coneixia de la legislatura anterior també, perquè en la legislatura anterior, encara que des de l'oposició vas tenir l'oportunitat de ser cap de l'oposició. Però bueno, la veritat és que des que entri en esta casa he pogut ser un poc de tot. I això està bé, no? He passat per totes bandes. A banda de que, com a alcalde, la Diputació, el contacte dels alcaldes en la Diputació està ahí, sempre és permanent, no? I els alcaldes no desconeguem esta casa. Pots ser diputat o no pots ser diputat, o pots ser president o vicepresident o cap de l'oposició, però els alcaldes tenim relació sempre en esta casa des que eres alcalde, no? I això fa molt. Això no significa ni que la conegues tota, ni que te deixi de sorprendre, ni que penses que tot està fet, ni tot està per solucionar. M'imagino que t'ho hauran preguntat segur tots els mitjans, jo també t'ho vaig a preguntar, en aquest moment en què va eixir el teu nom, finalment, te va sorprendre de totes les quinieles? És que, a veure, a tot el món li dic el mateix, perquè és el que sent, no? Vull dir, va ser un dia tan dur, tan difícil, de veure un amic que està passant-ho mal, de veure la desinformació que teníem, perquè era totalment desinformació. Fixa't que mesos després encara continuem igual de desinformats, perquè en aquest món en el que estem tots especulem de moltíssimes coses, però informació no tenim absolutament ninguna. Imagina't el trago que estarà passant el company Jorge, l'alcalde d'Ontinyent, perquè és una cosa que tenim que corregir en la nostra democràcia. Mesos i mesos i mesos, tot el món especulant, i aquests dies arribaren a especular de les... Bueno, jo veia, anava seguint, i és que se van dir verdaderes barbaritats. Això a veure si alguna vegada aprenem. Va ser tan difícil aquest dia, a més també per circumstàncies personals meues, que no tenen res a veure amb la Diputació, que jo de repent m'alcí, recordo que alcí, me n'ania a córrer, i de repent me vas veure en tota la voràgine del dia i me n'entorni a casa convertit en una espècie de president de la Diputació in pectore, sense... Així no, això va passar en hores, no? No és un dia, així com normalment a vegades escoltes que algú, mira, que m'ho proposaren, me'n recorde carinyosament, no sé què, no és un dia que la ment borra del... Vull dir, sé que és el 27 de juny, això, però te promet que és un dia que, per moltes circumstàncies, i no només de la Diputació, vull dir, la ment tendeix a borrar-lo. Jo crec que hem passat d'un extrem a un altre, m'agradaria conèixer la teva opinió, perquè des del moment de la moció de censura i actual president Pedro Sánchez hem vist moments en què abans ministres no dimitien i alhora ara potser se fa en excés. Quina opinió et mereix quan potser no sé què et sembla si la dimissió de Jorge Rodríguez va ser una dimissió precipitada per a lo que havia passat? A veure,
anem a distingir dues coses. Primer, jo sobre aquesta qüestió va ser tan traumàtic tot, era un escenari tan nou que se pugui fer el que se pugui fer. I a més, un xest que l'honra pega el pas enrere. Ningú li va tindre que dir exigir-li res. En un xest, ell mateix, des del minut 1, des del minut 1 li posava a la seva disposició el president de la Generalitat. És a dir, això és un xest que l'honra. I això, jo que el vaig veure de prop, vull dir, és una cosa inèdita i que no havien passat per ahir, que és fruit també d'anys i anys de no fer les coses bé. Fruit d'anys i anys de mediocritat, fruit d'anys i anys d'inoperància de la política. Perquè si venim a ser polítiques, a solucionar les coses des de la política i a mostrar a la gent coses com la presumpció d'innocència, coses que n'hi ha que respectar les lleis. Però com tots volem el titular de demà, com tots volem el tuit de demà i com tots volem plantar-se, se trobem en coses, vull dir, i ara vaig a la primera part de la pregunta, què te pareix? Però si jo he vist com estos dies a un regidor de l'Ajuntament de València li estaven demanant la dimissió i encara li havia arribat la carta d'imputació del juzgat, això és normal, no és normal. Estem utilitzant la justícia per a fer política, estem utilitzant la tècnica per a fer política, i la política és un art molt noble, que està per a solucionar problemes, no per a crear-ne. I si al final, per a solucionar problemes polítics, utilitzem la justícia, mira, doncs al final així no quedarà ningú, se n'anirem tots, i una de dos, o fiquem a màquines, o directament fem les lleis i que no sé, que n'hi ha un funcionari que diga sí o no. Jo penso que és una cosa molt inherent al funcionament humà, anem d'extrem a extrem. Però justament el dia d'avui he sentit a un periodista, a un renombrat periodista en la ràdio, que ha fet, ahir tinguérem un escenari bochornós que resumís tot això que t'estic dient, resumís el que s'ha convertit la política, en l'escena d'ahir en el Parlament, amb el diputat d'Esquerra Republicana i el ministre i tot el que passa. I avui el periodista ha donat la clau, perquè ha dit una frase semblant, no recordo, anava escoltant en el cotxe, en la ràdio enxufar, que ha dit molts deixaren de creure en Déu per alguns retorns i molts van deixar de creure en política per alguns polítics. Estem en aquesta fase. Jo reivindico que això no pot continuar així. Perquè tu sigues un mediocre i un inútil, que no saps fer política, no pots condenar l'art noble de la política a que consisteix en com derribe a l'altre, no perquè no tinc propostes, sinó a veure com li mira l'expedient, a veure com l'imputen i el tira al carrer. Per això no estan fetes les normes, per això no estan fetes les lleis, i per això no està feta la política. La política és l'art de millorar la vida de la gent, i l'art, a vegades, de trobar solucions d'on no n'hi ha. La justícia només agarra la norma, que ha fet el polític, la interpreta i diu l'has complit o no l'has complit. I els sainets que se muntem nosaltres, que s'estem muntant nosaltres, bueno, ho hem vist. Jo no sé si algú s'ha plantejat de parar, és complicat, però algú per almenys té que dir-ho. Jo sense del Pepito Grillo que està dient-ho, però com jo dic el mateix quan estic en l'oposició que quan estic en el govern, doncs ho dic. A veure, de veritat, fem política com toca, parlem de coses que li puguen interessar a la gent perquè me dóna por si la gent deixa de creure la política. I a vegades vaig a actes i tinc reunions amb gent que comença a veure la política com que no li va solucionar res. I això me dóna por, perquè quan una societat no utilitza la política per a millorar les coses i canviar les coses, entra en barrena en territoris desconeguts que no duen a res bo. Però sembla que aquesta estratègia de judicialitzar la política és una estratègia exclusivament d'un partit polític que està ara a l'oposició, que és el Partit Popular, i que així en concret a la ciutat de València ha denunciat a pràcticament tot el consistori de València. Jo no sé si és una forma de fer política. Evidentment, i que ho faci el Partit Popular després d'haver-ho sofrit en les seues pròpies carns, perquè n'hi ha que dir-ho tot i n'hi ha que ser tant. Nosaltres estàvem en l'oposició i a vegades per no fer bona oposició també estàvem fent-ho. I no podem mesclar, no és el mateix córrer que fugir, que he dit moltes vegades, és a dir, hi havia coses que eren flagrants i n'hi ha que anar a la justícia, però potser hem tingut la tentació, alguns, d'utilitzar-ho també per a... Després, que clar, 20 anys en l'oposició són durs, no? Però, vull dir, si ho ha sofrit el Partit Popular en la seva pròpia carn i ara està aplicant-ho de la mateixa manera, la veritat és que diu molt poc del nivell. Jo estava en l'oposició i me negava a utilitzar aquest argumentari. I estava en l'oposició i potser els meus me dient algun animalà per no fer això. I ara estic en el govern i dic el mateix. És que hi ha que ser un poc conseqüents en aquesta qüestió. Jo veig lo de l'Ajuntament de València i de veritat, si això és la manera que ens mostren alguns,
que tenen de proposar-nos coses de futur i de proposar-nos com ens tenen que governar, horror me dona. Ara, així n'està el Partit Popular en la ciutat de València. No le arriendo las ganancias a la senyora Bonich de veure com fica el... No és que estiguem ningú com per a fer... Jo soc molt sincer, no és que estiguen les circumstàncies com tal, però des de luego no le arriendo las ganancias. Jo vaig veure la teva presa de possessió i recordo alguns discursos de l'oposició precisament. I la pregunta és, creus que l'oposició juga net en casos com els que estem veient, que a vegades te qualifiquen de ser una línia continuista en Jorge Rodríguez, que a lo millor això és un halago realment, no és un atac. No sé què et sembla. A veure, vaig a ficar un exemple. Saps que la Diputació, i això no ho entendrà tot el món, saps que la Diputació, i és un dels exemples perquè veges si estem per solucionar problemes o com fem l'oposició, no? A banda de que el discurs d'investidura, jo el primer que me va sentir de la portaveu de l'oposició és que era, això és una, no recordo exactament com, però me quedé, això és una presa de pèl. No, perdona, això és la llei. Això és la llei, no és una presa de pèl, però és l'afant del tuit del dia. És que al final acabarem prenent decisions per lo que la gent diu en el Twitter i no n'hi ha capacitat de reflexió. Jo no utilitzo les xarxes socials, m'auto-tallo el dit, entre altres coses perquè jo penso que necessitem reflexionar. I abans de llançar qualsevol cosa, no està mal que pensem, no està mal que consultem, però és impossible ara fer això, perquè ara tens que posicionar-te. Ho hem vist en lo de Dani Mateu, ho hem vist, és que tot el món té que posicionar-se de tot. I se fica la pata soberanament. Ho hem vist en la campanya de publicitat del Jaume I. Per favor, de la creativitat, també tenim que... Tinc que opinar jo d'ús creatius? Però, en sèrio? Vull dir, però algú tindrà que dir-li a la gent, de veritat, talleu-se el ditet, deixeu d'opinar de lo que no vos demana ningú que opineu. I si vos pregunten, digueu, jo no opino d'això, jo estic per a gestionar altres coses. Però vaig a ficar-te l'exemple. La Diputació gestiona els rebuig dels municipis de tot. I, evidentment, per comunicar-li a les persones que té que pagar el rebuig, sobretot els que no paguen el servei executiva, té que canviar una carta. Per això fa falta contractar un servei en correus. Tota la vida ho hem tingut en Correus, que és una empresa estatal, bueno, l'hem tingut en Correus. Fins fa res s'estava funcionant amb un conveni. Un conveni en Correus que n'hi havia, te paguem tant per carta, tant per certificat, tant per tal, i s'anaven fent factures i s'anava pagant. Això és un conveni que ve de fa 15 anys, alguna cosa així. Els convenis se van prorrogant, però què passa? Que fa 8 anys o 7, no recordo exactament, i és que una legislació que deia que els convenis no es podien continuar, que es tenien que fer contractes i es tenien que licitar. Fa 7 o 8 anys, jo no estava ni així ni en l'oposició, 7 o 8 anys. En el seu moment, la institució va continuar, perquè el dia a dia s'apodera, va continuar en aquest conveni, i continuaven enviant-se les cartes, perquè, clar, és pitjor no enviar les cartes i que se perguen aquests impostos que enviar-les. Bé, arriba un moment que els mateixos tècnics que durant 8 anys no estaven ficant ninguna pega que se pagara això, com ara tot el món està assustat de tot, diu, no, ara ja no se pot pagar això, ja no, això està mal. Que alça el reparo el president. Alçar el reparo avui en dia és com si fores un delinqüent. És a dir, la llei diu que no pots pagar-ho, però si tu vols pagar-ho. Ara, si algú te denuncia, t'apanyaràs tu. Però, clar, jo tenia dues opcions, o alçar el reparo i pagar, que me denunciara i no pagar, i si no pague no me donen el servei, i si no me donen el servei se queden per cobrar els impostos de tots els municipis. Això tot el món ho entén, doncs al final n'hi ha que fer alguna cosa. Jo no sóc accionista ni de Correus ni ningú, això és un conveni de fa 8 anys i tal. Que sent que és el Partit Popular dient en una comissió de que això està mal fet i que se planteja prendre accions en això? Això és el fer política? Quan dius, home, però si ho hauries pogut arreglar fa 8 anys, si és que això no tenim res que veure ningú. Qualsevol cosa és vàlida per embrutar el nom de la gent, per embrutar l'honorabilitat i sobretot per a fer-se en la institució. Home, no, qualsevol cosa no és vàlida. Jo he estat així, en l'anterior institució, i n'hi havia coses que no me pareixia bé i les dia, i si les coses estaven bé, doncs no les dia, perquè ningú fa totes les coses mal ni ningú fa totes les coses bé. Doncs quan hi havia coses, i mira que no compartiré res en l'anterior equip de govern, però n'hi havia coses que encertaven. Per què tenia que beligerar en les coses que s'encerten? A on hem deixat el trellat i on hem deixat el sentit comú? Doncs ahí són bé. Però en el de Correus, aplica-ho a tot. Són les sorpreses que se manifesten ese día en lo de esto es una tomadura de pelo, però són aquestes sorpreses que dius, home, és que estaves governant tu, què m'estàs dient?
Però, a més, dime una altra opció que puc fer. Si tu faries el mateix, ja, però com tu estàs governant, jo sí puc anar i ficar-te el dit a l'ull. No, això no se fa així. I damunt, la gent no entén res, perquè si damunt, imagina tu que això va a la Fiscalia, i clar, la Fiscalia fa lo seu, diu, això està mal fet, què tal, tots imputats no sé què, tots som lladres, tots som... Perdona, que només hem pagat... Això és lo generalitzat. I no en de pres prou. L'altre dia, per exemple, hi ha un alcalde que ha estat 8 anys, un alcalde de proper de la ciutat de València que ha estat 8 anys, que si tal, que si no sé què, no sé quant, ja resulta que ha estat absolt. Això ningú se'n recorda, d'aixes coses. Per què xuem en l'honorabilitat de les persones? Saps per què? Perquè som uns inútils en fer política. Perquè s'hem oblidat que fer política és una cosa molt difícil. I fer política el que farem fa 40 anys, que al final construïren del res el que tenim. El que passa és que ara n'hi ha qui diu que tot això no havia servit de res, però jo sóc el que sóc, tu eres el que és, i este país és el que és, gràcies a que alguns tingueren altura política i no se dedicaren a fer aquestes coses, perquè s'havien denunciat tot fa 40 anys, quan la transició, imagina't on estaríem. Exacte. Des de l'inici de la legislatura has portat l'àrea d'Hisenda, que precisament una àrea d'Hisenda, quan estaven les arques públiques com estaven, ha de ser tot un repte. M'agradaria que em destacares aquests primers anys, com estaven les arques públiques de la Diputació de València. Les arques públiques de la Diputació de València venien sanejades de l'època anterior. Una altra cosa són les tropelies que supostament, i això n'hi ha que dir-ho, s'haurien fet o no s'haurien fet. Però les arques públiques del funcionament, jo estava en la Comissió d'Hisenda anteriorment, estaven perfectament, entre altres coses, perquè n'hi ha que ser un destrellat per una institució que recibeix els diners al dia 28 de cada mes, tots els diners, el 95% de l'Estat, estiga destarifat. Entonces, jo sé que l'anterior president o l'anterior d'Hisenda diuen que eren magnífics en la gestió. Jo des del principi que he sigut diputat d'Hisenda dic, no, mira, perdona, fem de lo millor que sabem, però és que ojalà jo com a Ajuntament tinguera el 95% dels ingressos assegurats. N'hi ha que dir la veritat, i per tant, a mi algú va buscar de i antes, no, mira, jo te puc dir que els tècnics eren els mateixos i això justament funcionava bé. Una altra cosa en què s'utilitzaren els diners i una altra cosa el que passara portes a fora de la Diputació. Però portes a dins de la Diputació la gestió de l'àrea d'Hisenda del pressupost, jo no... Vull dir, està molt en mans de tècnics i per tant són els mateixos i hi ha una responsabilitat i una professionalitat i per tant a cada un el que li correspon. Ara també he dit que tenim problemes, però no ni econòmics ni res. Vull dir, la tesoreria de la Diputació és sanejadíssima, tot. Ara tenim problemes en els termes d'execució. Aquest any estem passant-ho molt mal per una qüestió de l'aplicació de la nova llei de contractes, per aquesta por que se mos ha instaurat en aquesta casa aquest any és complicat, de que tot s'ha de revisar, i això fa que tot siga molt, molt lento, que se revisen els documents que l'any passat passaven d'una manera, doncs ara no passen. Per matisos, però ja ningú... Un matís és suficient com per a tornar arrere tot un expedient. I això fa que estem passant-ho, jo com a president estic passant-ho mal, però entenc que hem de passar aquest període de transició en el que s'acoplem a la nova legislació, que segurament l'oposició dirà que som uns inoperants, uns incompetents i tal, si estigueren ells es passaria exactament el mateix, perquè això no depèn de la política decideix, la tècnica és la que té que fer-ho, però jo respecte molt als funcionaris d'esta casa perquè intenten fer les coses de la millor manera possible. I si ells entenen que s'ha de fer així, si és més lento, és més lento. Jo li demano disculpes tots els dies a la gent que ve i diu, home, l'any passat ja estava solucionat i enguany no. És el que n'hi ha, és el que n'hi ha, però també no són coses de la pròpia Diputació, que també, sense voler, després d'una crisi, serà bo, al final serà bo. Al final tardarem 6 mesos, 8 mesos en posar-se altra vegada en tal, però al final el resultat de les crisis sempre és bo, i si és una crisi serà bo. I l'aplicació de contractes, podem estar més d'acord o menys en algunes coses, però serà bo al final, però tenim que acoplar-se. Ara, jo ja dic, quan l'oposició diga esto no sé què, esto no sé quantos, doncs es direm ara, demostren vostè on està governant, com està fent-ho. Perquè, clar, si li està passant també on està governant... Però s'aplica a totes les institucions públiques. Efectivament. El que troba és que el trellat, no? Si diguem les coses en trellat, el que passa és que quan diu les coses en trellat, te veus, el rei està nouet. És a dir, al final tens que fer política, tens que dir alguna cosa que interessa. Entonces, com no té res que dir que interessa, directament se n'anem a marejar o a fer el tuit del dia que així per lo menos si se sent la televisió o si se sent tal, perquè clar, al final lo d'ahir en el Parlament és molt lamentable, perquè clar, de Forment ni un gra, però mira si ha donat, i de Forment la vida de ningú espanyol
o espanyola ha millorat, al contrari, jo penso que se sentim més avergonyits de lo que feren ahir els senyors diputats en el Congrés dels Diputats. La vida de ningú ha millorat, doncs vaya negoci. En estos 4 anys, què creus que és el que més ha canviat de Diputació de València? A banda de la gestió, òbviament, que hi ha 4 anys. Una cosa importantíssima en la relació amb els ajuntaments. Jo era alcalde abans i he sigut alcalde després, i ara ho reconeixen els mateixos alcaldes, dona igual el color polític. Jo, quan parle de president, saps que alguna vegada algú m'ho tira encara, jo soc molt de... Jo parlo del president, soc el president de tots els colors polítics. Abans n'hi havia una tendència massa acusada a les ocurrències i a dir en què se tenien que gastar els diners. Una visió paternalista de la Diputació. Jo no dic ni que siga més positiva ni negativa, és la que n'hi havia. Nosaltres sempre beligerarem des de l'oposició en això i damunt ara en un pacte en 4 partits polítics se va acordar que això no podia ser així, que els ajuntaments són majors d'edat i que ells devien de decidir en què se gastaven els diners. I el que hem fet, aquesta transformació, te la reconeixen tots els alcaldes, inclús fins els de l'altre color polític, és injectar tots els diners possibles als ajuntaments a través dels menys programes possibles, però sobretot que ells decidiren en què se gasten els diners. Ahí estan els programes d'IFS, el SOM, els PEPOs, el Fondo de Cooperació. 20 anys creat el Fondo de Cooperació, la primera vegada que s'han donat diners assegut en aquesta legislatura. I això els alcaldes ho agraeixen, perquè tenen marge de maniobra a l'hora de fer coses. I no han de vindre així, per favor, donar-me un poquet, que això, fija't, i el que te dic, vull dir, això m'he intentat, però jo a vegades tinc que enfadar-me en el despatx, perquè ve l'alcalde i és que vull... Però a veure, si hem llevat els convenis singulars és perquè tinguem tots el que ens correspon. No me pressiones perquè te'n toque uno, perquè si jo com a president, mira que bé, no? Mira, vens tu, te done, ves tu, te done. Però és que no crec en això. I tot això ha fet que tingues més diners per a moltes més coses. I just, perquè tot el món sap el que li correspon a cada un. Però sense voler tots volem el que ens toca i un poc més. I aquesta inèrcia encara queda un parell de legislatures per a llevar-la. Jo m'agradaria que al final els alcaldes vinguin a solucionar problemes, però que no tinguin ninguna necessitat de vindre-se a demanar res més del que es correspon, perquè en el que es correspon puguem fer les coses.